Quan fa fred, el que més de gust ens ve és una bona crema calenteta. Llavors, aprofitant el producte de temporada, avui us proposo fer una crema amb carbassa i amb un toc molt especial de mangrana. Ah, i també la perfumarem amb gingebre i amb romaní. Tallem petita la ceba i el porro. En una olla fiquem una mica d'oli d'oliva i pocharem lleugerament primer la ceba i després el porro. Tallarem la pastanaga a rodanxetes i l'afegirem a l'olla. Tallem la carbassa a dauets i els afegim a l'olla. Tallem la patata a dauets també i l'afegim a l'olla. I afegim aigua o caldo vegetal. En aquest cas hi estic ficant una mica de caldo vegetal que ja teníem preparat. I una mica de sal. I deixarem que bulli una mitja horeta. Mentrestant, ratllarem el gengibre que l'afegirem uns minuts abans del final de la cocció. 5 minutets abans d'acabar la cocció hi afegirem el gingebre que prèviament l'hem ratllat. Deixarem que bulli 5 minuts i ja la tindrem llesta. I ara li afegirem el suc de la mangrana. El suc de mangrana el que farà és ajudar-nos a reforçar la dolçó pròpia de la carbassa, però a part, a nivell nutricional, la mangrana és una font increïble de vitamina C, antioxidants i també conté potassi. Ara la triturem. Ara el que farem és emplatar-la. La decorem amb uns grans de mangrana i també li afegirem unes pipes de carbassa i el toc final li donarem amb una mica de romaní. Doncs aquí tenim la nostra crema de carbassa amb suc de mangrana i aromatitzada amb gingebre i romaní. Espero que us agradi i que la disfruteu.